Bon dia, avui us he reunit ací per a repartir-vos unes terres que pense que us mereixeu per la vostra ajuda com a nobles. De quines terres es tracten? Són terres vegetals, arenes de cultiu, substrats universals o substrats per a jardí. No, tonta, són terres de cultiu. Ah! Es tracten de les terres d'Espoleto per a la comtessa Mireia i les de Sagenes per a la comtessa Isa. També tindreu altres camperols al vostre càrrec. Però d'acer inoxidable, alumini, alumini fos o d'un altre tipus. No, tonta, els camperols són persones que s'ocupen de les terres. Com que vosaltres sereu els camperols que treballaran per a les nostres terres. Treballarem per a vosaltres, ja que la ciutat, la moneda ha decaigut a causa de l'imperi islàmic. Teresa, tu treballaràs a les meves terres, a canvi d'un sostre, aigua i menjar. Pero, ¿a on és en Spoleto? Al sud d'Europa. Tots nosaltres anirem amb tu, Mireia. Sí, efectivament. Doncs Joan i jo anirem a Spoleto després d'agafar els nostres utensilis de treball.